tenir llegits tots els capítols de Novel·la Blanc. Recordeu que per demà hi ha tots els exercicis que us vaig quadrades sobre la L'última vegada que portes aquestes notes. Ja podem anar pagant les classes de repàs nosaltres. Sempre la mateixa tonteria. Si no t'esforces més, no arribaràs enlloc. L'última vegada que portes aquestes notes. Que portes aquestes notes. No arribaràs enlloc. Ja podem anar pagant les classes de repàs nosaltres. Fins ara, ens llegies cada dia online a adolescents.cat. A partir del 19 de febrer serem una realitat a la teva llibreria. Adolescents.cat, el manual. Ens encantarà que ens puguis tocar.